Hola, em dic Xavier Rossell i soc dissenyador gràfic i il·lustrador i faig caricatures. Porto treballant professionalment més de 20 anys i avui us ensenyaré com construir una figura humana proporcionada i amb equilibri. Per començar a fer la figura humana proporcionada hem de començar per un element molt important, que és el cap, que serà un òvul composat per un cercle dividit per la meitat i la meitat, que després veurem per què serveix, i el que seria la mandíbula. Després, aquest cap ens serveix per la proporció de tot el cos. O sigui, aquest seria una part, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8 parts, i tindríem l'alçada de lo que és la nostra figura humana. 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. El segon cap seria el límit del que és el pit. Aquí seria la meitat, més o menys els dos pits, els dos pectorals. Després el 3 seria el melic, aquí arribarien les costelles. El 4 seria la ingle. El 5 seria el principi del genoll. Després vendria el que és la rodona del genoll, després els bessons, el turmell i el triangle del peu. A l'altra banda igual, triangle del peu. Després aquí dalt seria el coll. Després posat tombat al cap seria on arribaria més o menys a l'ombro. A l'altra banda igual. Després els braços seria fins al colze, fins al melic més o menys. I del melic fins a la meitat de la cuixa seria l'antebraç, fins a la muñeca, i després la mà, el dit gros i els dits. Això seria l'estructura bàsica de la figura humana.